Les oposicions són la ferramenta que actualment podem fer servir per poder donar estabilitat a les persones i a les plantilles, respectant sempre el marc legislatiu actual, que és el que estableix els principis d'igualtat, de mèrit i de capacitat. Al País Valencià, el 25% del professorat que treballa actualment és interí. Això és una barbaritat, ja que el treball interí és un treball precari i el nostre sindicat té com a bandera precisament la lluita contra la precarietat en el nostre i en qualsevol sector. A més, les plantilles dels centres són molt inestables any rere any. I ni parlar de quan un govern vol retallar en contractació i aprofita la gran quantitat de professorat interí per reduir personal deixant de contratar-lo. Gràcies als acords de millora de l'ocupació aconseguits per comissions obreres amb el Ministeri d'Educació, al País Valencià s'han pogut oferir 13.000 places a les oposicions amb l'objectiu de reduir la taxa d'interinatge al 8%. Estem parlant de l'oferta d'ocupació més gran en dècades. Les reivindicacions del nostre sindicat al Ministeri del curs passat van suposar unes millores en el procés d'oposicions, com ara el fet d'augmentar la quantitat de boletes per a triar el tema, la qual cosa dona més oportunitats a les persones opositores, o també l'augment de l'experiència de 5 a 7 punts. Encara tenim algunes reivindicacions importants pendents en aquest sentit, com la no eliminatorietat de les proves o la revisió dels temaris. Així tot, les oposicions d'enguany al País Valencià considerem que han anat bé. No ha quedat cap vacant deserta, s'han rebaixat sensiblement la quantitat de persones opositores per tribunal. No obstant, denunciem la falta de recursos que en alguns moments han patit els tribunals, que han fet un gran esforç perquè tot anara correctament. Gràcies a les oposicions, podem dir que 3.000 companyes i companys d'enguany i 10.000 més els propers 3 anys guanyaran una plaça merescudament i deixaran un treball precari per un altre estable. Enhorabona a totes elles i a tots ells. A més, tal com ha anat la convocatòria d'enguany i com es preveuen les properes, podem assegurar clarament que la convocatòria massiva d'oposicions no ha deixat sense treball ni deixarà a cap persona interina que ja estava treballant. A més de les assemblees fetes, hem habilitat un correu electrònic perquè qualsevol persona pugui adreçar-se a nosaltres per a consultar dubtes o resoldre problemes relatius a les oposicions o a la fase de pràctiques. Seguirem en la lluita al carrer i en la negociació per aconseguir acords que milloren el sistema educatiu valencià i les millores laborals dels nostres companys i companyes.